Vivim en una època d'incertesa. Atur i precarietat. Exclusió social. Especulació, destrucció urbanística. Polítiques contra el dret de les dones. Desahucios. Retallades en dependència. Barracons. 42 és cotizant i la que mos espera. Opacitat, mentides i curtplacisme. Però també és temps de canvi. És temps de treball digne. Es tiempo de justicia social. És temps d'un poble sostenible i habitable. És temps del dret a decidir. Ni gente sin casa, ni casa sin gente. És temps d'una escola pública de qualitat, gratuïta, universal i en valencià. És temps de disfrutar la nostra jubilació. És temps de transparència i participació ciutadana. És temps de dignificar la vida dels dependents. És temps d'esquerres.